Internet és una eina increïblement poderosa per canviar el món. Una biblioteca universal, el sistema nerviós central de la nostra cultura i el gran nivellador de la creativitat i la innovació. I a continuació, dos paios parlant en un bar de cap per avall. Aquí comença Barra Inversa. A veure, efectivament, efectivament, a veure, aquí els dos paios. És que, clar, jo... Si estava cantant no, i m'obres el micro... No compto amb que quan que... tu sapiguem que estàs, falten dos segons per entrar... Això m'ho has dit tu, m'ho has dit una vegada, fa molt de temps. Em vas dir... Mai a la vida. Els directes i amb això no has de dir res. Mai. Que per molt que estigui tancat al micro, no ho diguis. Però... perquè poden passar coses. Home, i tant. Has vist passar coses. Jo he vist molta gent fer-se el xulo amb això. De, sí. De quan està el micro apagat i coses i tal. És normal, i de cop tornar a obrir. Sí, no, dic coses de... I sempre l'acaben cagant. Hi havia un moment en què passen coses. Sempre l'acaben cagant. Noi, és el que hi ha. Molt bé, què tal, nois? Com esteu? Bé, jo crec que estan bé. Vols estan que respongui jo per ells? Bueno, no sí, sé, però ens home. Podrien comentar coses. Ah, a... venen d'una Setmana Santa, estan mira, bé. No, no, mira, anem a fer intrahistòria. Sabeu que podeu recolzar aquest projecte si entreu a barrainversa.cat i allà aquesta setmana ens han recolzat l'Àlex Ariza, que surt ja el seu nom allò supergran a la web, i el Jordi Ibero. Sí, sí. Jordi Ibero. Iberoamericano. Iberoamericano. Jordi Ibero. Oh! No sabia que això era un cognom. Saps que, perdó, ara m'ha vingut al cap a Amèrica i he pensat... Ahir vaig veure Killers of the Flower Moon, la pel·lícula de l'Scorsese. Tres hores i mitja de pel·lícula. Va agradar. M'han dit que... Em va agradar, sí. Però could have been an email. O sigui, podria haver sigut un correu. Jo precisament estic mirant... No un correu, mirant... però una hora i mitja menys li podies sí, haver donat. Que fort. Sí. Precisament estic veient la quarta temporada de Curb Your Enthusiasm i hi ha una escena on surt Scorsese dirigint a Larry David i és molt bo. Molt bo, sí, és una escena molt bona. T'ho imagina't, no? Poder fer una sèrie que surt com a extra en Martin Scorsese, està molt bé. I que, a més, segurament hi va anar gratis a fer a canvi d'una birra. No, cobren tots. Aquesta gent cobren tots. Que et digui, a mi em faria il·lusió. Jo aniria gratis. Que potser després ho donen a Open Arms, però cobren tots. L'altre dia vaig passar per davant del Open Arms. Sí, a Badalona. Vaig passar per allà i deu ser la seu, allò, perquè és molt gran. Sí, sí, sí. Vaig passar-hi en bici. Vale. I vas comprar alguna de suadora? No, perquè estava tancada. I vaig anar molt d'hora. Ben parides aquelles tres ximeneies que hi ha allà. Sí, molt guapes. Sabies que... Això ja no sé si és oficial, però... No diguis res que et puguis apenedir, eh? No, perquè em la porta fluixa. Ja veus que es veu que podria ser que eventualment TV3 acabi allà. Ah. No sabia això. M'ho va dir algú. Mira... Fa 20 anys, quan jo estava a Catalunya Ràdio, ja es deia això. I que Catalunya, la... Catalunya Ràdio i tot estaria junt, i TV3 i tot, no sé què. Sí. Vale, escolta, anem a centrem-nos. Vale? Deixa'm recordar què aconsegueixes si recolzes barrainversa.cat. Sí, endavant, recorda-ho. Per exemple, un canal privat de Telegram, on només estem nosaltres. Sí. Val? Una xapa xulíssima que és imantada, que la pots posar a la nevera i que, a més, et permet obrir cerveses. Sí. Brutal. Enganxines. I un carret de soci. Sí. De barrainversa. Numerat. Que et dona... Únic. És únic. Sí. I intransferible. I vaig explicar una interioritat i és... No hem fet els carnets encara, perquè al darrere... Al revers del carnet... No ens hem posat d'acord. Hi ha d'anar una frase que no hem decidit encara. Sí, però era... No siguis retrasat, barrainversa.cat. O sigui, jo és que ho tinc claríssim. Jo la trobo fluixa. Sí. Sí. No, però és... No sóc retrasat, sóc del club barrainversa.cat, o així. Ja faria una altra cosa. Per cert, l'altre dia, algú, que ara no recordo el seu nom, no me l'he apuntat, però comenteu unes coses a YouTube perquè ho llegim tot, ho llegim tot. O sigui, no ho llegim aquí en directe, però ho llegim cap a dins, a vegades a casa, sols, cagant. Sí. Val? I si us fa il·lusió... No has dit cap tonteria, majoritàriament és quan reviso comentaris, si és quan estic cagant. Il·lusió, que llegim algo vostre mentre estem cagant, doncs perquè envieu, comenteu... És una feina, això, no tant per Barra Inversa, no ens passa tant en Barra Inversa, però en Nordic Wire sí que... Tenim una dosi de hate important. Sí. Llavors sempre és una ruleta. Tu has d'estar mentalment preparat perquè t'insultin en qualsevol moment. Llavors tu obres allò... Per això cagàs... No, si ho fas cagant, almenys pensa, doncs mira t'he llegit cagant, subnormal. Saps? Vull dir, ja està, és així. Doncs algú ens deia que si havíem pensat... Mira, això no ho hem comentat mai. Si havíem pensat de posar-nos... Sí. És que estaria bé, això. No, o sigui, un bidó a cada... O sigui, ell deia, aquesta configuració que teniu del bidó aquí davant i... això perquè no ho veieu, no veieu el sistema que tenim aquí per aguantar aquests micros, però és desastrós. No, la idea hi ha una cosa oculta. I és un desastre però absolut. És funcional, almenys. És com una... No sé, o sigui, de veritat, puc aixecar-ho i ho ensenyo? No, perquè es desmuntarà tot. Llavors, algú de vosaltres ens va dir que ens poséssim un petit bidó aquí, sí, a cada un de nosaltres, a la dreta de la nostra cadira,
dreta i en el teu cas a l'esquerra, sí. Val? I aleshores així podem recolzar la birra o sí. El que tinguem, jo avui estic bevent aigua perquè no he dormit. I els micros també. I els micros. Però el problema és que això? Perquè els micros ja vam provar d'enganxar-los al barril i no vam poder, no, anava amb molts problemes. Necessitem un altre tipus de tauleta, un altre sí. Tipus de tauleta, més a prop, llavors tindríem sí. Tot aquest espai aquí net sí. I estaria sí, millor. Sí, hi ha una part de mi que està totalment d'acord en millorar això. L'altra part és conscient que ens escolten 6 persones, llavors no és veritat, potser no cal, no és veritat. No cal és fer però una sí, sobreinversió d'aquest tema. Perdona, però si estem comprant, o sigui, ja estem gravant amb una càmera que val 4.000 euros sí. I estem comprant dues més, què dius? I ara no voldràs posar una tauleta aquí? Primer hem de veure com queden els tiros, perquè amb el tiro des d'allà podes veure la tauleta. Bueno, doncs pues vale. O sigui, primer tu vols fer els tiros de primer càmera? Primer les càmeres. Sí, és l'excusa per no gastar 30 euros i 30 euros amb dues tauletes de merda és que primer ens n'hem de gastar 6. No, no és, no és aquesta l'excusa. El que passa és que et fa mandra. Sí, fa mandra. Estàs d'un mandrós últimament. Estic t'has desganat. Con desidia. Jo perquè no, avui no he dormit, però... Com seria desidia? Deixadesa? Desidia. Desidia ahir existeix? Ahir van venir... Comença el programa. Ui. Ahir van venir uns però... Comença el programa. Ah, comença el programa. Comença el programa. Pensava que havies dit comença el problema. Comença el programa. M'ha semblat tot molt problemàtic ja d'entrada, però... El Víctor no està venir... bé avui, deixem, no. Deixem-me que us ho digui. Ahir van venir uns amics de a casa. Cap dels dos està bé, no. De fet. Alguns a nivell... Però el meu té cura. El teu té cura, el meu segurament no. Per això el Víctor avui no estava bé. Perquè sí, no, no. El teu encara es pot salvar. El meu ja sí, és... No, no, tot... i acabarà aquest programa i me'n vaig a fer la siesta. Baixar de ball amb sense frens. Has sentit això que et vaig sí. Dir? Acaba aquest episodi i me'n vaig a casa a fer la siesta. Ah, doncs pues molt bé. Va. Sembla fantàstic. Sense ahir dinar. Van venir uns amics a casa. Pre-siestes, no, o sigui, no dines. I vas directe. No, dinaré, dinaré. Bé. Passaré a buscar un Smashburger. Ja ho tinc tot parlat. Ah, a més, dinarem la meva. Ho tinc tot planejat. Ho tinc tot planejat i parlat. Hòstia, doncs jo voldria un Smashburger. No, no vinguis. No vinguis. Ahir van venir uns amics a casa. Vale, d'acord. Això és bastant interessant el que explicaré, perquè... No em convides mai fer... a casa teva, però és igual, això és un és tema que no... És que era uns amics que són els padrins dels meus fills. Aleshores van venir a portar la mona. No m'has proposat mai de ser padrí del teu fill? No. I en tens dos, no, ja, no. Vull dir, perdona, un tercer sí que seria jo, no? Jo un consell us donaré, un consell us donaré. Has de decidir que siguin padrins gent que ja sap de fer de pare. Perquè, clar, la gràcia dels padrins és que si mors... si tu mors, els teus fills es queden a càrrec dels padrins, en teoria. No acaba sent així, però bueno, és igual, es queden en càrrec. Per tant, jo no deixaria els meus fills amb tu. Mai? No. Home, jo els cuidaria bé. No, necessito algú que hagi fet les pràctiques. Ara m'estàs fent molt mal, Que ja no porti la L... Ho dius de veritat? Però, tio, escolta'm, jo ara, tu un nen se't caga a sobre, tu sabries fer alguna cosa? Ho aprendria. No, sí, bueno, per tu ho aprendria. Ho aprens amb els teus, i jo amb els meus vull que vingui algú après, ja, de casa, que sàpigui tot, que controli... No, jo vull practicar amb els altres. Tu, per exemple, tu saps que se li ha de donar a un nen si té febre? Què? Digue'm el nom del medicament. Hi ha dues opcions. M'has de dir les dues. Ah, hi ha dues opcions. Sí, clar. Sí, és que és tan evident. No, és que... Apiretal i Dalsy. Això... O sigui, no, no. No, o sigui, no, sí. No, no, no. És que anava dient Antium, però si volia algú, dir Apiretal. Si un nen s'ofega amb un tros de fuet, sí. Què has de fer? Saps, fer la maniobra de Heimlich? Sí. Se l'ha de girar, se l'ha de posar sobre l'antebrazo i fer-li així per darrere. Vale, doncs això està bé. Això està bé. Què? Això està bé, sí. Aquest soroll m'ha posat tonto, no ho tornes a fer. No el tornaré a fer, no el tornaré a fer. No el tornaré a fer. Bueno, és igual, és igual. Però sí, practica... Fa temps que no el sents, clar. Perdona, però... Practica... I per això no vull que vinguis avui a fer les Smashburger. Escolta una cosa. Era una... Perdona, Smashburger era una... És una metàfora, és una metàfora. Tio, va, prou. Ahir van venir els padrins dels meus fills a fer la mona. Van portar la mona, van amagar els ous. Això es fa? Això ho feu? A tu et sona? Amaguem els ous... Els testicles no queden bé quan hi ha nens que portin els testicles a fora dels pantalons. I llavors, és una cosa tecnològica, eh? I vaig fer una prova que no havia fet així en massa, i és que algú va dir, ei, tothom ha vist els nostres vídeos de les Apple Vision i tal, és increïble. I vaig dir, voleu que la tregui, les tregui, les Apple Vision. I les vaig treure, i vaig fer un exercici que no havia fet tan així en massa, que és que molta gent seguida provi les Apple Vision. I què? Bueno, doncs va ser curiós, perquè tothom va flipar. Un sí, les altres persones no. Va. I van flipar molt fort. O sigui, de les típiques cares aquelles que se'ns va quedar a nosaltres al principi, de rient, de risa tonta, de amb la boca oberta, sí. Tot això, tothom va flipar. Bueno, és que et diré una cosa. A dia d'avui, la Killer App
és això. Sí. O sigui, la funció que més bé compleixen és aquests primers 15 minuts de provar-les. Sí, i ara t'explicaré més coses al voltant d'això, perquè va coincidir precisament, i molts de nosaltres vam veure aquest vídeo... Estic molt pendent de veure com lligues el següent concepte del guió. Sí. Endavant. Que és Hitler. Que és Hitler, vale? Sí. Però va aquí al mig. Va aquí al mig. Apple Vision, tal. Aleshores, aquí... bueno, el que us vinc a explicar és les sensacions d'ells, que es flipen, però després, quan els faig la reflexió i els dic, però miraries una pel·lícula amb això molt sovint, etc., les conclusions són les mateixes les que m'ha arribat a nosaltres, que és una cosa més de focs artificials del principi, però costa molt a la gent imaginar-se utilitzant això cada dia per veure una pel·li o un cop a la setmana. Sí, val? Sí. I després va coincidir que aquesta setmana Apple ha tret per primera vegada el primer contingut de la MLS immersiu. O sigui, han gravat... Sí. Recordem que la MLS és la lliga Dels Estats Units de futbol professional, val? Que és on juga el Messi. Messi League Soccer. Vale? Però és M o és N? És que no ho sé. Però és algo així. Però jo ho he dit molt ràpid i tothom sap de què parlo i tu m'estàs repreguntant i ara no sabem si és MLS. És que penseu que del que més en sabem nosaltres és tecnologia i ja veieu com anem. O sigui, és que qualsevol altre però tema... Però dubtes que sigui MLS? Sí, no em sona de res a mi. Em sona a esclerosi múltiple en anglès. Sí. Que crec que és una cosa semblant. Sí. Bé, és igual, la lliga de Messi. MS, múltiple esclerosis. És la lliga de Messi, vale? I han fet el vídeo aquest també immersiu. I aleshores aquí vull dir una cosa, que sí, impressiona i tot, perquè és el camp, estàs allà i passa el Messi pel cantó i tot, i estan allà i tot això. Passa caminant pel cantó, Però no saben editar aquest tipus de... Què vols dir, no s'ha d'editar? No saben editar. Però si no s'ha d'editar. Què vols dir? No, està supereditat, perquè és com un tràiler de 5 minuts dels millors moments de l'any passat de la MLS. No és el partit sencer. No és el partit sencer, és com un tràiler. No, clar, però això mareja, Clar. No et poden... No, i han editat aquest contingut com si fos un contingut normal, amb una edició ràpida i talladeta de planos diferents, i no pot ser. Perquè tu, de sobte, estàs veient durant 2 segons un estadi des d'una posició elevada de l'estadi, estàs allò fent... Perquè, clar, has de girar el cap, has d'anar a la banda esquerra, veure què hi ha a l'esquerra, veure a la dreta, etc. Això em va passar a mi aquest cap de setmana sortint, que de cop apareixia a llocs i no sabia com hi havia arribat, i això no... Mareja. És una cosa que et descol·loca. Però quants anys tens? Jo? Sí. Ja hauries de saber què és el Dalsi i la Peretal. I estàs a l'Apolo tot el puto dia. Quants me'n poses? No és veritat. A donar la casualitat que he anat 2 cops seguits. Estàs tot el dia enviant-me fotos de... Mira, els meus caps de setmana són... No cal que ho expliquis tot. Els meus caps de setmana són... Mentre dones cullerades de Peretal. Sí, jo donant papilles i rebent missatgets a les tantes de la matinada, que jo llegeixo el dia següent, evidentment, del Guillem posant una foto de barra inversa amb... Ai, perdó, una enganxina de barra inversa amb un bar random de Barcelona i sorollet d'ell pixant. No és veritat. Sí, perdona, però això sempre fas això. Però aquest cap de setmana no va passar això. I una pregunta, que això a vegades m'ho pregunto. A banda de mi, li envies algú més, això de les enganxines de barra inversa? No, perquè ningú li interessa més. I la pixera? A mi sí. La pixera no era una cosa que havia de sortir aquí, la pixera. I no va passar aquest cap de setmana. De reconèixer que passa altres vegades. Ho fa sempre. Que és àudios, eh? No us imagineu res. És àudios de... i com li agrada, o sigui, és el seu fetitxe, és enviar-me àudios de... és com un fotopolla, però és audiorina, audiomicció. Sí. És una audiomicció, és la... jo no tinc fotopolles, no tinc fototetes, no tinc res, només tinc audiomicció del Guillem. No estic d'acord en que aquest podcast serveixi de filtració de coses tan personals com aquesta. Una cosa que m'escama és que hagin tardat tant a treure el primer contingut immersiu, i això m'escama en el sentit de, hòstia, algo, hauran trobat algun problema. No. Hi ha alguna cosa, o sigui, encara no hem pogut veure un partit de res, ni un concert de res en directe, perdó, amb imatge d'aquesta immersiva. Crec que els tenien algun problema. No, jo crec que, sí, aviam, problemes que podrien haver-hi, a priori. Si és una cosa que realment, si et fan un tràiler, va clarament destinada a que entenguis que això és una cosa que podràs consumir en directe en algun moment. És a dir, que podràs estar en el camp i veure un partit sencer en directe. Que jo crec que això és diguéssim, l'objectiu final. Val? Aquesta aproximació planteja 2 problemes. Una, que es necessites una ampla de banda bastant gran si vols tenir molt bona qualitat i rebre en directe els cascs que necessites, la resolució que necessites perquè la qualitat sigui bona.
És una cosa important, perquè tu pots estar, per exemple, aquí a l'estudi, amb wifi, una mica allunyat del router, i ja no ho veuries bé. Mm. O sigui, ja se't aniria tallant, o hauria de baixar qualitat, i a la que baixes qualitat és una mica una merda. Jo crec que un directe no es pot fer encara. Clar, per això et dic que has d'estar connectat amb molta d'això, amb molta... Amb molt ample de banda. No, però, es pot fer en directe. A més, jo crec que és una cosa que en el moment en què la facis, tu has d'anar totes. No pots dir, ah, doncs, de manera excepcional farem la final de la Super Bowl així. No, has de dir, ara obro un catàleg dins d'Apple TV on a cada partit i has de comprar els drets d'una lliga i fer-la tota sencera així. Llavors, si fas aquesta aposta, t'has d'haver assegurat de que com a mínim la gent podrà consumir-la com tu l'estàs produint. I després, per exemple, veient aquest tràiler, que si teniu les Apple Vision el podeu veure perquè està allà penjat gratis i te'l posen a primera plana, veus que sí, han posat la càmera a molts jocs diferents i també te n'adones de que, clar, no sabem encara com serà aquesta realització, perquè tu, des d'un plano, és pitjor que veure per la tele. Sí. Perquè veus els jugadors allà molt lluny. Us recordo una cosa, que a més això li vaig preguntar a tothom ahir. Veus les coses enfocades? I sí que t'impressiona i sí que ho veus bé, però quan les coses estan lluny, les veus desenfocades. ¿Vale? Això m'estàs escoltant, Guillem? Sí, és que m'està donant la sensació que estem picant com molt baix. Perdó, que hagi fet això. Sí. Però veus que no acabem de... Doncs pugeu, puja el volum. Perdó, ara faré una cosa en directe que no hauria de fer, però... Estem molt baixos, sí. Sí, però per què està passant? Doncs no ho sé, però jo no sóc el tècnic. No sé, nois, perdoneu, eh? Sí, ja està, ja està. Ara no sé què has fet, però ja està. Val. Okay. Vale. Estava molt baixos, ara heu de baixar el volum del cotxe, vale? Això s'haurà fet una mica de postproducció i no ho haureu notat, cap manera. Vale. Ah, no? Sí? Haurem passat a Adobe Creator? Tot depèn de lo borratxo que vagi aquesta tarda. Adobe Creator. 18 minuts, recordem-se d'aquest temps. Vale, perdó, 18 endavant, minuts, nois. Endavant. No, aquí editar no, No. També podries fer un tall. I ja de passo treus lo de la pixera si no vols que surti. No, és igual, ara ja està. Tu feia de broma. Massa feina. Escolteu una cosa. Aleshores, no sabem encara com veurem els partits, però està clar que, veient aquest tràiler, no es pot veure un partit amb un plano només. O sigui, jo necessito... O poder anar canviant de plano, de que hi hagi moltes càmeres, i això no crec que es pugui passar. O sigui, dubto molt que tinguin tantes càmeres... O sigui, bueno, vaja, potser sí que es pot fer, però és molt car gravar tots els partits d'una lliga amb moltes càmeres d'aquestes, és caríssim. Però això. És que jo reitero, tu dius que és important que tinguis altres plans si no funciona. Jo crec que... O sigui, és que no veus el partit. No veus el partit, perquè el veus pitjor que està en el camp. Aleshores, no, t'estic dient que lo de lluny es veu desenfocat. Aleshores, jo necessito... ara posa'm darrere la porteria, ara posa'm aquí dalt, ara posa'm allà. Clar, o sigui, tu mateix tenir botons i anar-te movent. Sí, o un plano general, perquè jo captar l'ambient de l'estadi i pugui mirar a la dreta i a l'esquerra i que sembli que estic allà, però després que aquí a sota em surtin teles normals amb una realització normal amb 2D del partit. Saps què et vull dir? Sí, sí. Vale, molt bé. Vols que vagi a lo de Hitler? Vull que hi arribis ja, sisplau. Sí, doncs la cosa és que una d'aquestes persones que va venir, curiosament, és l'única... Potser li he ensenyat les Apple Vision a 30 persones, ¿vale? Pues és l'única persona de totes que, no sé per què, si la seva configuració del cap o dels ulls o del que sigui, no va aconseguir veure res ni no li van funcionar, ¿vale? En cap moment. No va ser capaç. Vale. O sigui... Jo feia allò de totes les maneres, perquè als altres fins i tot no els hi vaig posar ni el tema convidat, ho veien amb la meva configuració. Val. Però amb aquest ho vaig provar de totes les maneres, li vaig passar configurat, li va sortir allò que et configura els ulls, etc. Pues no va ser capaç de veure res ni de fer res, o sigui, no li funcionaven. I ho han provat moltes vegades. Va obrir els ulls, ell. Sí, això també. Sí, no li anava ni el punx aquest, ni el pinx que has de fer amb els dits, que és com... Sí. No funcionava res. Quan mirava no apuntava. No sé, jo li vaig dir, hòstia, ets com un vampir d'allò que no surten els miralls, però ell és un vampir de les Apple Vision. No, les Apple Vision no el reconeix com a ens humà. Sí, sí. Creus que hi ha gent, hi ha algun percentatge de la població que li passa? Jo l'he trobat. No sabem per què, perquè és curiosíssim. O sigui, hi havia noies primes, gent alta, tios amb el cap gros. O sigui, i ell és l'únic que no li va funcionar. I és en aquest moment per on entra per la porta Adolf Hitler? Sí. Vale, d'acord. Endavant. Endavant amb Hitler. No té res a veure, però amb ell, justament amb aquesta persona que va tenir, vam estar parlant d'una cosa. Surt tant que hauríem de tenir marxes alemanyes nazis. Hòstia, per favor. Sempre a punt per tirar. Wagner. Per quan parlem d'això. Wagner, per favor. Sí. Bueno. Com que deia...
Woody Allen deia, quan escolto Wagner em venen ganes d'empaïr Polònia. Vale, doncs no sé com va sortir, però em va explicar una cosa molt curiosa, i és que ell coneix a dos persones que es diuen Hitler de nom. Vale. És una persona, aquesta persona... De nom, no cognom. De nom Hitler. De nom Hitler, vale? Sí. Com... Com us navi. Podria ser que es diguessin Hitler Adolf. No, en aquest cas es dirien Hitler García. Com Elton John, no? Que hi ha aquell mític gag d'en Rowan Atkinson que li critica tota l'estona el nom. Però és que en aquest cas és veritat. No té cap mena de sentit que et digui John Elton. T'hauries de dir John Elton i no Elton John. No, doncs no sé com es diuen, no sé, però que, bueno, és curiós i es veu que eren aquestes dues persones, eren les dues bolivianes, vale? I són gent que ell coneix. Hitler era bolivià. Es veu que a Bolívia sí. Ja he estat investigant aquest matí. Com pot ser? Perquè primer he pensat, a veure, m'està prenent el pèl. Ens pots donar més detalls amb com ha sigut aquest procés d'investigació del que ens estàs a punt de parlar? Pues he començat per ChatGPT, hem preguntat coses, ChatGPT no sabia res, no, ha escurrit el bulto. Atame cabos entre Hitler i Bolívia, no? Sí, sí, no d'allò, i després a Google he arribat sabent pues, que hi ha molt, que va haver molt exiliat, alemany que van cap a Bolívia, i allà doncs, van fer com un club de fans i va haver gent que era fanàtic de Hitler i van posar els seus fills Hitler, tio. Sí, clar. I ja està. I aquesta és la història, que estic obsessionat amb això des d'ahir. Però tu creus que en algun moment, perdó, però en algun moment, diguéssim, la imatge de Hitler mundialment va tenir poc risc a que tu diguessis, mira, li poso el nom de Hitler perquè té pinta de que això és cap a on va el món avui en dia? Clar, però això és una putada. Tu creus perquè... que va passar? O tothom que ho feia no. Estava arriscant, ja, una clar, mica, clar, anava no, fort. No, jo crec que sempre t'arrisques, sempre t'arrisques. Tu imagina't com es deia aquest... o sigui, actors d'aquests que de sobte són pedrastes, no? No, clar. No. Pedrasta o que abusa de dones o alguna cosa així, clar. Kevin Spacey. Kevin Spacey. Tu li has posat al teu fill Kevin. Sí. Tota, ja, però mira, Kevin... Tu, la de gent que hi ha... A Catalunya? No, però no. Molta és que gent que els associa amb Kevin pel Kevin Spacey. La rellevància d'un actor no mai serà la d'un... I ara, de sobte, què era el Kevin Spacey? Era pederasta o què era? Era algo? No, era... No, i a més ha sortit absolt del judici, crec, eh? Pot ser. Sona. Pot ser. Bueno, però, bueno, sí, va, és igual. Sí. Va, ja està. Anem a... Perquè això d'infrarret a mil fer... Això és una cosa que he vist avui. Hi ha un tio que té un canal de YouTube que fa proves, té la típica càmera que deu valdre mig milió d'euros, que pot gravar mil frames per segon o un més. Un moment, perquè avui el Guillem ha estat investigant coses a internet i no sabia que ahir era April Fool's. Tot pot Garden. Ser mentida. Avui tot pot ser mentida, també us ho dic. I aleshores, jo el veia investigant allà a la pantalla de l'ordinador dient, hola, que guapo. I jo li he dit, tio, ojo, que ahir va ser April Fool's Garden. Sí, i... April Fool's Garden. Però de tots dos, de moment, l'únic que de moment ja sabem certesament que li hem colat una mentida és a tu, vale? Que et vas creure que havia sortit la... PS Vita 2. Però ho has tragat molt fort. Però més PS Vita, que és una cosa que no li importa a ningú. Pues si jo me l'hagués comprat. No, clar, evidentment. PS perquè... Vita 2 estava emocionadíssim, ja estava anant a Amazon. Va. Canal de YouTube que té una càmera d'aquestes que grava a la saco de frames per segon i llavors pots veure processos de la vida quotidiana. Però perdona, 1.000 frames per segon és impossible, no hi caben 1.000 frames en un segon. Sí, hi caben perquè aquest home ho ha fet. No, és impossible. Llavors, no, t'ho dic en sèrio, t'estàs equivocant. Màxim 120, no hi caben més. En un segon és físicament impossible que hi càpiguin 1.000 frames, no ho entens? Sí, serien 1.000 mil·lisegons. No. Sí. És igual, escolta un moment. No té cap sentit. La qüestió, que és que... Sí, a Víctor i jo a vegades hem tingut discussions de per què, per què 10 cèntims és 0,10 i no és 0,01. No, és al revés. O sigui, és 0,01 i no té cap mena de sentit. Hauria de ser 0,10. No, és que ja aquesta és una pantalla que hem superat. Ho has dit al revés. És una pantalla que hem superat. No saps ni tu què dius. No, és que no és igual. Deixem-ho estar. Doncs la qüestió, que va gravar... Jo crec que la vegada que més ens hem enfadat, el dia que discutíem els decimals... És que és molt bèstia que no ho vegis. És que no ho veus encara. No ho veig. No ho veig, ni ho veuré, ni tinc cap intenció de veure-ho. O sigui, 10 cèntims hauria de ser 0,10. No 0,010. És que 10 cèntims és 0,10. No, t'estàs equivocant. 10 cèntims és 0,10, val? I un cèntim és 0,01. Ja està, és això. No té cap sentit. I això és el que no entenies. No té cap sentit. No és que no ho entenia, no ho entenc, no entenc, no té cap sentit, està mal fet. Ets dislèxic de números i ja està, no passa res. I ara el tio que diu que en un segon hi caben 1.000 frames. És igual, la qüestió.
Grava molt a velocitat, a molta slow motion, vale? Molta velocitat lenta. I es veu, o sigui, és graciós veure-les funcionar perquè és bastant màgic, perquè el tema és quan la llum... It's magic. Quan la llum infraroja t'està enfocant l'ull. Però en quin moment ens has dit algo d'infraroig? No, t'ho dic ara. No ho has dit en cap moment. O sigui, estem parlant d'una càmera d'infrarojos. És que no ho havies dit. No, espera. O sigui, no hem marxat d'Apple Vision Pro, encara estem parlant d'Apple Vision Pro. Okay. Llavors, el que ha fet aquest tio és gravar les Apple Vision Pro, el que serien on van els ulls, per veure què hi passa allà a molt poca velocitat. Ja ho entenc. Tant per fora com per dins. Llavors, per fora sí que es veuen tots els sensors, el LIDAR, tots els d'això, que van fent flashos, que això... Ho haureu vist segurament, si agafeu una càmera Xiaomi i mireu el vostre iPhone al davant, ja veureu que us dispara flaixos a la cara, perquè veus la llum infraroja. Doncs en aquest cas, el tio ho ha fet amb els forats de les ulleres. I és molt espectacular veure, és una cosa que segurament no li interessa a ningú, però a mi em fa bastanta gràcia, que és que, clar, el problema que hi ha és que necessites foscor total perquè pugui veure bé l'ull. Què vol dir això? Que en el moment en què l'infraroig t'està analitzant l'ull, no pot estar projectant imatge. Vale? O sigui, tu no pots estar veient res. I quan ho veus a 1000 frames per segon... S'apaga i s'encén. Exacte. La imatge s'apaga, es queda totalment negra. Però et també et fot un amb flash una pel·li. Amb tota l'estona, tota l'estona. Hosti, però això... Et fot un flash a l'ull de l'infraroig, veu on està l'ull i torna a posar-te un altre frame de l'altre. Apple està colant negres subliminals. Totalment. Moltíssims, a més. Hosti, però això... 500 cada... Gairebé 500 cada segon. Per això cada vegada que em poso les Apple Vision, després... Bueno, no ho sé, potser he dit 500 i no són 500. Bueno, és igual. La qüestió és que doneu notes perquè el teu ull crec que com a molt pot veure a el que seria frames per segon, em penso que a partir de 40-50 frames per segon ja no notes diferència. No. Sí que es nota molt... Ja, però els negres subliminals acaben fent mella segur a dins del teu cos. No, impossible. Llavors després vols... No, això és... Si no ho veus, no pot fer mella. Va. Posa alguna sintonia que no... Minut 26 i encara no hem posat cap sintonia. Una altra vegada m'has tornat a enganxar cantant. No, perquè ara ja estava apagada la música. A més, no, era totalment dissonant això que estaves fent. Vinc a tornar a parlar-te. Això fes-ho molt ràpid, perquè... Sí, ho faré molt ràpid. No m'interessa gens. Això, de fet, hi haurà qui li interessi més. Sí, tenim un capítol sencer. I ho vulgui veure en llengua estatal, ho pot veure a Nordic Wire, val? En la llengua de l'imperio. Sí. Pots treure aquesta... No, estic intentant. No, és que ja estan sortint actualitzacions al Mac. No, oi. Bueno, la setmana passada vaig parlar en aquest podcast del Xiaomi 14 Ultra, que és el nou mòbil que ha tret Xiaomi, que val 1.500 euros. I que en principi, bueno, té les càmeres aquestes, que són quatre càmeres de 50 megapíxels... L'hem provat. D'acord? L'hem provat i hem fet un episodi... Molt malament. ...basat en les 24 hores d'experiència d'un molt bon amic meu. Sí. De l'Atlètic de Madrid. Sí. Que ja l'ha tornat, el torna. Sí. Val? Llavors ens l'ha deixat just abans de tornar-lo. Sí. S'ha comprat un OnePlus, val? OnePlus 12 R. No, OnePlus 12 normal. L'R és el barat. Ah, val. Val? 12. És que ho has dit molt malament tota l'estona. No t'he corregit perquè he pensat... No hi podem fer més. Coses molt totxes i molt malament amb aquest mòbil. L'hem tingut aquí a l'estudi. El càmera bump, el que seria el bulto de la càmera... És increïble. O sigui, és una cosa... Tu el poses pla sobre una taula i queda a 45 graus. Com és allò que deies abans d'elles... Que estan fent... Estan posant càmera bumps en mòbil. Al revés. Sembla... Si estan posant mòbils a càmera bumps. O sigui, ara la prioritat ja és el càmera bump i llavors, a part d'això, hi ha un mòbil al mig del càmera bump. Imagineu, és com si fos... Com si agafessis un objectiu Canon d'aquests enormes i traiessis un dit. No? I ho posessis a sobre. Sí, t'ha exagerat una mica, però sí, és molt bèstia. Llavors, què fa això? Que no et quedi pla sobre una taula, el qual és una cosa que a mi em provoca una ansietat que no puc dormir les nits. Després, quan l'agafes... S'agafa molt malament. S'agafa molt malament, perquè allò molesta per tot arreu. Molesta molt. I el millor de tot, que és la cosa que m'ha semblat més espectacular... Explicar com ho va descobrir, perquè clar, és boníssim. És que el meu amic va anar a fer... se la va endur per fer fotos a una processó allà a Blanes. Va anar a Blanes i va gravar uns vídeos de nit que es veien de puta mare, i el matí següent s'aixeca feliç amb el seu mòbil i se'n va a la platja a gravar un temporal. Sí. Val? I es va posar a fer... Va ploure molt aquest cap de setmana, a tot arreu. Sí. A la Pola no. A fora sí. Bueno, perdona, per Telegram sí que semblava que plovia. Sí. Bueno, total, que el tio comença a fer fotos al mar i de cop s'adona que apareix una bruma.
cap d'entrada es va pensar que poder estava en l'ambient, però no ho estava. Hosti, que fort. Llavors va girar les lents cap a ell i resulta que s'havien entelat per dins, per dins. És a dir, no està ben aïllat i les lents s'entelen. A part d'això, hi sumem el fet de que el sistema operatiu porta tota aquesta capa de configuració de Xiaomi que és una merda i emprenya molt i està molt lluny de ser stock Android, que ja és bastant detestable, i que la bateria es veu que és una puta merda, a més, també. Li durava un dia màxim, però arribant al 10% apuradíssim al final del dia, quan el mòbil que té ara té 3 anys i li aguanta fins al 30. I si són capaços de fer això amb un mòbil de 1.500 euros, imagina't què deu de passar amb aquest cotxe que aquest cap de setmana ha sortit de tot arreu, que és un mòbil, està tothom que no caga amb aquest cotxe. Perdona, jo crec que sí. A veure, un ruc d'abril. Algo sortirà malament aquest cotxe, encara no donem l'opinió, segur que us ha sortit a tot arreu, a la merda que estigueu mirant, segur que mireu Reels o TikTok, etc. Segur que us ha sortit, però és un cotxe que han copiat exactament el disseny, almenys el perfil d'un Porsche Panamera, no sé si ho has vist això, que un dissenyador ha agafat el perfil del cotxe aquest Xiaomi U7, crec que es diu, i l'ha posat sobre la foto del Panamera i és exacte, és increïble. Bueno, amb ganes de veure'l provar. Val. De veure'l provar, o sigui, de veure'l com algú el prova. Sí, perquè provar-lo millor. Jo no m'hi pujo. No passa un test de health and safety. Val, vols parlar-me d'aplicacions? Crec que tens una petita secció aquí d'apps. Sí, una secció d'aplicacions avui. Vols que et fiqui algun tipus de música? Perquè, no. Clar, per exemple, no, avui... vull anar a Pelo. Ah, perquè és molt curta. No és curta. Ah. Hi ha sortit una app, mal, ara que deia... Però una música encara, o un separador, si vols. Tenim separadors, Tu estàs tranquil amb un separador? Jo estic tranquil. Un separador. /inversa.cat. No sigui retrasat. No pot ser. Efectivament. Bueno, ha sortit una xarxa social que es diu Palmsy, la coneixes? No. Que, a veure si tu ho entens, és una xarxa social imaginària. Tu entres, t'importa els teus contactes, per tant veus a ta mare, a tots com si estiguessin a dins de la xarxa social, i tu publiques alguna foto, o dius una frase o el que sigui, i reps likes de gairebé tots els teus contactes. Però no són de veritat, o sigui... És com... No hi ha ningú, estàs tu sol. És tu sol, tu saps que és una mentida... Tu saps que és una mentida. Però... Penges coses i veus likes. Clar. Quants likes, ha agradat molt això. O sigui, el més preocupant d'això és que... o sigui, en certa manera, rebre un like d'algú a Instagram també és una mentida. Per què? Perquè sí, perquè vull dir... Segur que hi ha bots, però a què et refereixes? No, que vull dir que la gent interpreta likes o interaccions a través d'Instagram, que són molt menys, tenen molt menys significat segurament del que molta gent li dona, saps? Molta gent és com, ai, m'ha fet un like aquesta persona. I què vols dir? Què pot ser? És que li ha agradat, que vull dir que ja és una mentida. No t'estic seguint. És igual. No t'estic seguint, vull dir... Ell sí. Si et fan un like és que li ha like. M'ha vingut una cosa al cap que la vull comentar aquí un momentet, perquè això és una cosa que no t'havia explicat. Aquest cap de setmana li ha passat una cosa a la meva parella, que és que ha començat a rebre molts telegrams, i ara no recordo el nom de la plataforma, però hi ha algú en una plataforma de... Em faci sorollet amb el nom. Ah, perdó. En una plataforma de... Ja no sabia quina cara, com dir-t'ho amb la cara, tio. Sabies com això d'Ashley Madison? El tema aquest de per tenir lius extramatrimonials? Sí. Doncs són com parelles obertes i relacions extramatrimonials. O sigui, gent que vol estar oberta a tenir relacions extramatrimonials, no se sap si... On ha posat el número la teva parella? No l'ha posat enlloc, però hi ha algú que dins d'aquesta plataforma té el mateix username de Telegram que la meva parella. Que això li passava a la meva dona. I no para de rebre notificacions del pal. Oye, eres no sé què de no sé dónde. Que això li passava a la meva dona. Estàs en Tarragona? Eres de Tarragona? No sé què. Que això li passava a la meva dona igual, tio. I s'ho va acabar fent en un negre. Però no te'n recordes? Que no t'ho vaig explicar, això? No. Li passava el mateix, tio. Però ja li va deixar de passar. Li deien pel seu nom i deien, oye, tu eres la de tal... I ella no sé. Clar, algun dia vam contestar per intentar... I ella com ho ha sabut que era això? Perquè hi havia gent que li deia, eres tal de no sé dónde. I com se diu la xarxa social aquesta? És que no me'n recordo, era Glimby, Bimbly o una cosa així. Ah, però Grindr. No era Grindr. No, és una xarxa especialitzada en temes d'aquests. Vale, doncs és interessant.
La xarxa. Clar, no, és interessant que ens hagi passat el mateix. A veure sí, si algú això, més us ha passat. Però clar, però és el que diu ella, diu, aquesta tia deu ser una fucker. O sigui, deu tenir una foto allà brutal, perquè vull dir, manco, sí. Algú ha sortit de la plataforma, ha anat a buscar el username, aviam si també estava a Telegram. Per no pagar. I m'ha escrit, per no pagar. Per no pagar algo, eh? No, sí. Sí, que fort, vale. Bueno, doncs pues de Palmsy, no m'has dit si t'agrada o no, aquesta que per cert, xarxa vale, social. No, digue-ho. No, ja està. Que em fa gràcia. Ja que m'ho preguntes. No, que tinc un amic que ara fa poc. A veure que sí, dius, és solter. Sí. Des de fa poc, val? I ara diguéssim que ha entrat una altra vegada al mercat i s'està posant amb el tema de les aplicacions. Ja ho havia fet? Perquè clar, jo si em passés així alguna cosa, sí, jo seria la primera vegada. No, jo no ho havia fet mai. I s'ha apuntat a Bumble, que és la... No sé què és. Bumble és com un Tinder. Però què? Bueno, t'ho dic jo sense desconeixença total, però sembla que és un Tinder, però com... De pijos. Em va dir que no era tan a saco i que t'han d'acceptar les noies, una cosa així. No ho sé, bueno, és una cosa... No, té un sistema diferent, no em facis explicar què és. Jo sé que n'hi ha una que jo conec gent que l'utilitza, que és com de pijos. No, com de, això no... De, que només hi ha gent top, només si tens un LinkedIn de l'hòstia... I has d'entrar amb invitació i coses així. Sí, sí. No, la seva pot entrar... Ah, sí, total. Sí. Però em feia gràcia, perquè a vegades, clar... O sigui, jo, des de la visió de persona en parella, sempre tens curiositat de veure com va això, com deu ser, per si alguna vegada t'hi has de trobar. I el tio m'ho anava ensenyant i clar, feia gràcia perquè de cada 30 persones, a vegades sortia algú que jo coneixia. Què dius? És molt fort. Sí, gent que, per exemple, segueixo Instagram o... Què dius? Sí, poder no amics directes, però gent que jo sé de la seva existència. Però, i gent famosa? O sigui, gent... No. Tomàs Molina te'l pots trobar a Tinder, per exemple? No, home, no. Escolta'm, polític... Però si està en parella, per què hauria d'estar a Tinder? No, no ho sé. Què vols dir polític, Tomàs Molina? No t'has enterat. Què ha passat? No, busqueu. No, digue-m'ho, explica'm. Que s'ha presentat a número 2 d'Esquerra no sé què. Sí. No, d'esquerra no. Mira, no s'ho creu. No, és que és un April Fool. T'han fet un ruc d'abril. Ah, collons, ves que no sigui això. No he seguit la notícia, potser és això. T'han fet un ruc d'abril. Sí, no te l'imagines a Tomàs Molina. No, tal. No. Home, però a veure, si la seva feina normal ja la fa una qualsevol app de merda, de Xiaomi, bueno. Pues aleshores haurà dit, hòstia, l'altre no ho fa una app encara de moment. Tornem. Sí. No, però és que et volia dir, estaves dient això de Tinder, et volia dir alguna cosa sobre això, se m'ha anat, merda, no és igual. No, estava que no n'havies fet servir cap, que no, els teus no, amics, que no, no sé què. No. Si coneixies algú, si és famós... Ja vindrà. Palmsy, vale? De Palmsy, que és l'app que estava parlant abans, que és aquesta xarxa social que no favor, existeix. Molt a favor de que sigui obertament una mentida. Anem a... Tu saps que Amazon té una cosa que és de Palmsy, Palm Recognition Service, o sigui, reconeixement de la palma de la mà. Tu sabies això? Sencera. Sí. Val. O sigui, Amazon ha tret una aplicació que és per identificar la teva palma de la mà. Però és rotllo tarot. No, espera't. Val. Aleshores, et reconeix, tu et fas una fotografia de la palma de la mà i te la reconeix. És com el que fa Apple amb el dit, etc. Amb el dit fa alguna cosa? Sí, amb la cara, no? Amb la cara. Vale. Doncs per què és això? Està molt bé. Tu i jo hem anat a una botiga d'Amazon, on era? A Nova York vam anar? On vaig. Sí, a Nova York, sí. A Nova York. I llavors estan... Amazon Go, es diuen Amazon les botigues. Go. No, a Nova York no. Sí, va ser Nova York. Ah, sí, a Nova York. Sí. Amazon Go són aquestes botigues d'Amazon en les quals tu entres, agafes la cosa, surts i ningú et cobra. O sigui, et cobren, però no has de fer res. O sigui, et cobren... Et cobren agafant-te... Saben què has agafat i et cobren directament de l'iPhone. Vale. Pues ara estan fent altres botigues de Amazon i de no Amazon, un sistema de pagament com això, com es diu, el PTV aquest, no TPV, sí, TPV, sí, vale? Sí. MLS i TPV, sí. PTV, que pots pagar, atenció, amb la palma de la mà. O sigui, poses la palma de la mà i et reconeix la teva palma de la mà, sap que ets tu i llavors et cobra. Si tu has d'anar a un... Pots anar sense mòbil. Tu vas sense mòbil i a l'hora de pagar fas així? Sí. I ja està, sí. I passa adelante. Hi, Bezos. Adelante. Vale. És interessant. O sigui, vas a córrer, no vols endur-te res, i vols pagar només amb la palma de la mà. Però podries haver fet, això es podria haver fet, per exemple, amb el dit també. Vull dir, el dit també és únic. No cal tota la mà, no? Em sembla... És com gasta massa recursos. Gasta moltes línies dactilars, no? I, a més, la mà muta més, no?
Jo crec que per exemple, un escalador... No? Tinc molts callos, clar, ara. Clar. La meva maia no és la de fa 4 mesos. No, no, se m'ha deformat. Sí. Bé, molt bé. Doncs... No, és que ara estava pensant que això... A un valencià no li interessa tant, perquè tinc un amic meu que és valencià que sempre em diu que els valencians de la seva generació, la majoria sempre els hi falten un dit per tema de les coses aquestes. Sí. Clar, bé, canviem de tema, no? Vinga, va. Robert Kavinsky. Google. Com es diu Kavinsky de nom? No ho sé. Hauríem de tenir sempre un assistent perquè sí. Hi hagués aquestes coses. Bueno, ChatGPT. Sí, però ja va quedar perfectament activat. Que m'estic dormint. Vinga a parlar-te de Google. Hi ha diversos temes mesclats de Google aquí, vale? La primera és, es veu que YouTube ha millorat la seva proposta de parts interessants d'un vídeo. És a dir, saps quan sí. Tu mires un vídeo que passes el mouse per sobre i et surt aquelles, quan sí. Té bastantes visites ja, surten com aquelles formes que et diuen els sí. Punts més reproduïts i tal, i sí. Això? Sí, allò són la gràfica aquella que veiem és sí. La gent ha anat aquí. Exacte, que ha fet clic aquí. I llavors vol dir que és sí. Algú que ha vist el vídeo. Sí. Sí. Com pot ser? Com pot ser? O sigui, com aquesta gràfica quin sentit té? Perquè vull dir, com saps que has d'anar allà per saber on hi ha la part interessant? Clar, al final és una... És, o sigui, sempre em pregunto què és primer o la gallina, saps? Perquè, clar, una vegada ja està funcionant, sí que llavors té tendència de que la gent reforçarà el model que ja existeix, però al principi com ho saben? No ho sé, jo crec que deu ser... Algú que fa scroll i diu, ah, mira, aquí deu de ser que està parlant d'això. Sí, o passa ràpid a algun punt i algun punt es para, o no marxa abans o no marxa després. I ara què fan? Ara què fan? Canvien això? No, doncs ara han aplicat una millora d'això per la tele. Si sou consumidors de YouTube a la tele, que jo sóc molt, tele, projector, el que sigui, ara tindreu, no ha sortit encara, però tindreu una opció en què sortiran aquesta forma i, a més, sortiran uns puntets blancs a dins del timeline que no haurà posat l'usuari en si, allò rotllo, és un capítol, que et dirà quins són els moments destacats. La idea que posen ells d'exemple és, estàs mirant un partit i de béisbol, per exemple, i vols saber quan bateix aquest. O quan això, no és, per ells, no és contraproduent que la gent tiri endavant els seus vídeos? Igual ells, que nosaltres, com a creadors, tampoc ens interessa. No, però potser és una aposta de dir, ells realment els és igual que... Clar, però si el contingut és una hora... O sigui, ell que els interessa és que la gent passi temps a la plataforma. Sí. Llavors, si miren 10 vídeos en comptes d'un, els és igual. I al final, jo crec que s'estan intentant adaptar al model, que nosaltres odiem profundament, però que és el que hi ha, de fer continguts de 10 segons i d'això, i està. I és com, si la gent ha de passar més temps a la nostra plataforma veient clips de 10 segons que mirant vídeos de 4 hores, doncs endavant. Saps? Bueno. Però clar, això ens porta a tots com a espècie a un lloc perillós. Que per cert, ja que estàs aquí, jo diria que a nosaltres encara no ens ha sortit, però ara, de la mateixa manera que tu quan puges un vídeo a YouTube marcaves si hi havia paraulotes, si està fet per nens o no, etc. Ara també hi ha... Fet per nens, vol dir produït per nens. Sí. Hi ha l'opció de marcar si inclou alguna cosa feta amb intel·ligència artificial. Si hi ha algunes imatges fetes generades per intel·ligència artificial o algun so o alguna música, etc. Això encara no ens ha sortit a nosaltres, però es veu que comença a sortir a la gent. Però ho has de posar tu proactivament, no detecta sol? Crec que no. Val. Ho has de posar tu, sí. Val. Llavors, un altre tema relacionat amb Google. Hi ha una causa oberta per privacitat als Estats Units, és el cas de Brown versus Google. Hòstia! Brown versus Google? The People versus Google. Marrón versus Google. Exactament. Que ja ha acabat amb una proposta d'acord, perquè és una causa que va molt enfocada a la privacitat i que criticava que Google estava fent ús de les dades dels usuaris que navegaven en privat o sigui, estava col·leccionant aquestes dades. Les tenia guardades i no se sap per què les feia servir. Sí. Llavors, la proposta d'acord serà que Google ha acceptat destruir o anonimitzar milers i milions de registres de dades de navegació, recollits mentre els usuaris estaven en mode incògnit. De tothom o només del Brown, del senyor Brown? No, de tothom. De tothom. No, si ell tenia milers de milions de rècords, déu-n'hi-do, també el senyor Brown. El senyor Brown no sé què estava fent, però... Perquè, ja et diré una cosa. Què? Res de bo si vas a l'incògnit. No. Res de bo. És... Si algú que està preocupat per això, ja d'anar a judici i tal, és que allà hi havia una merdada que flipa. Només és per gestionar addiccions que no vols que siguin públiques. És així. Fatal. Llavors, si s'aprova, això afectaria 136 milions d'usuaris, per tant, més que el senyor Brown,
possiblement nosaltres inclosos, i aquesta proposta estaria valorada en 5 milions de dòlars, d'acord? I la idea final seria doncs, intentar que la privacitat d'internet millorés, perquè si diuen que és privat hauria de ser. I ja està, i només volia tancar la secció de Google dient-te que Gmail... Secció de Google, era això? Bueno, era una secció de Google, sí. Vale, tot el que he dit ara era de Google. Vale, vale, YouTube és Google, tot és Google, tot és Google. No, però fa gràcia que hi ha una secció de Google. Sí, i és, si vols, és algun problema. Aquí he dit que si... Què vas a parlar, de Gmail? Sí. Saps que és igual, no t'ho explicaré això, perquè és molt llarg i ara no tinc ganes. Home, pues estaria bé perquè la gent, no, hi ha gent aquí escoltant que està pagant per escoltar. Si teniu, és veritat, només això escolteu només els que pagueu, vale? És per vosaltres. Els altres no els altres pagueu. Bueno, els que no pagueu... Ja t'ho diré jo quan pagueu. Ho hagis explicat, si val la pena pagar per aquesta merda que estàs a punt de dir. Que ara, si teniu un compte de Gmail, sapigueu que podeu tenir un compte de... O sigui, el podeu transformar en Workspace sense tenir un domini propi. Abans, si tu volies tenir Workspace de Gmail, o sigui, totes aquestes noves funcionalitats de Gmail i el tema de jo què sé, pots fer mil coses, gravar el Google Meet i coses d'intel·ligència artificial, etc. Tu havies de tenir un domini i llavors podies contractar Workspace. Ara ja no cal. Ara pots transformar qualsevol compte personal de Gmail en un Workspace i tenir tot el que ofereix Workspace a canvi del preu que val Workspace. Jo crec que ja ho havies dit, això. No sé si aquí en un altre podcast, però és igual. Però està bé, és informació de servei, no val la pena pagar per això, però la resta amb una mica de sort. L'empaque total sí que serà monetitzable. 20 anys de Gmail, només volia dir això. Fa 20 anys de Gmail, clar. I et volia preguntar què feies tu el 2004. Què feia jo, en quin sentit? Quan va néixer Gmail? Tenia 24 anys. Me'n recordo perfectament de... No tenies 24 anys, tenies menys, home. 2004 si no tenia 24 anys. Anys. No, home, no, tio, què dius? Ah, no, clar, no, clar, és veritat. Sí, no saps decimals, no saps comptar enrere. Sí, m'equivoco. Pues me'n recordo perfectament perquè jo crec que això ja ho he dit alguna vegada, com que Montiet treballava a Cornell, primer van donar els passes de Gmail a professors universitaris i a mi em va donar una invitació. Per tant, jo t'he preguntat què feies tu, què estaves fent amb la teva vida? Jo treballava al matí de Catalunya Ràdio i a TV3. Per la tarda fèiem alguna pregunta més a la tele. Què passa? Bé, no sé, jo no recordo. No coneixia la meva dona encara, per tant, si hagués hagut Tinder, hagués tret fum, xaval. I ja està. I tu què feies el 2004? És que no ho sé, perquè quants anys tenia jo el 2004? M'ho pots calcular, soc del 86. Sí, tu tenies 18 anys o 17 anys. 17 anys? Sí. Mira, tu tens 5 anys menys que jo, no? Feia el mateix cara, però sense gravar-me. Tu tens 5 anys menys que jo, no? Jo tinc 5 anys menys que tu. No, menys. No, no, tinc 7 anys menys que tu. 7? Sí. Pues està, resta. 7 a 2024. Bueno. Va, acabem. Hem d'anar a videojocs, no? Sí. Vinga. Hòstia puta, xaval. No val, jo vull tenir em això. Em sap molt de greu. Sí, jo vaig decidir això. Seure en aquesta part de l'escenari i puc fer el que vulgui. Va, què vols? Ah, si no, sóc, res, és meva. Sí, a veure si és finalment la cosa que t'han colat de l'April Fool's Garden. No ho és. La Asus ROG Ally, que és la meva consola, la que tinc jo comprada, que em va costar 800 euros amb el xip més bo, que és l'Extreme, el Ryzen Extreme. Sí. Té una versió que és la Ryzen normal, que val 400 euros o 450, que és val la meitat, que una mica més de la meitat que l'altra. És una consola amb una mica menys de potència, però que ve a competir perfectament amb els models bàsics de la... L'utilitzes o encara no? No, ara fa molt temps que no l'utilitzo. La meva Steam Deck trau fum. No, doncs pues jo no. I estic descobrint jocs tan xulos. De fet, faré un episodi de No és assumpte vuestro, només de jocs de videojocs. Jo ara, si fa dos mesos m'haguessis dit que valorés si hagués sigut una bona compra, t'hagués dit molt bona compra. Ara mateix començo a pensar que ha sigut una mala compra. Sí. Per el número d'hores que li he dedicat, sí. Quina llàstima. Aleshores, no passa res, aleshores, el risc hi era. Aleshores, senyal que faig altres coses. Com es diu això? El joc aquest de que la segona part que ja ha sortit, la puc jugar allà? Perquè jo t'estava esperant. No, Last of Us sí que estic esperant-lo. Ah. Però vull dir, crec que es convertirà en una consola de que faré això, que jugaré puntualment molt a un joc en concret i després l'abandonaré. Pues jo precisament ara m'estic fent a casa una zona de gaming. Només de gaming, xaval. Però és que tu tens una... O sigui, tu consumeixes els videojocs d'una manera que... A veure què dius. No, és... O sigui,
és una consola portàtil, crec que t'ajuda molt. O sigui, tu és un tipus de consola que et va molt bé pel tipus de consum que fas tu, que és jugo 10 minuts, me'n discrec un moment i marxo. En canvi, a mi m'agrada que els jocs m'enganxin rotllo a format peli, rotllo tirar-me una hora i mitja o dues jugant. No m'agrada allò entrar per dir, mato tres zombies i me'n vaig. No. Llavors, si no m'enganxen molt els jocs o tinc... Depèn del joc, convida més a una cosa o l'altra. O sigui, The Last of Us també, quan jugava, doncs, clar, no, 5 minuts no serveix de res. Sí, però jo ara mateix, per jugar al Last of Us, jo hauré d'agafar i anar-me'n a... Hem d'agafar una casa rural. Hem d'agafar una casa rural i anar-me'n a jugar, perquè no tinc jo 3 hores al dia per fotre el joc aquest. D'aquí poc anem a Irlanda, tu i jo, junts. Sí, anem a Dublin. Sí, sí. Però no ens endurem l'Steam Deck. Jo no me l'enduré. Com que no? Jo sí que me l'enduré. Home. No, l'últim dia que vam anar a Boston me la vaig endur i em vaig empenedir molt. No, doncs jo me l'enduré per l'avió, sí. No, però si són 2 hores, tio. Per cert, si coneixeu breweries ben parides, a part de Guinness, per allà que... No, només veu un Guinness aquí. Home, no, hi haurà més coses. Si algú té la intenció de fer una brewery a Irlanda, van allà... Saps això, els cartells aquests de la roda que hi ha per aquí a les obres? Sí. Doncs allà tenen una cosa molt semblant, que és el cartell de l'arpa. L'arpa. Llavors són uns gypsies, kings, que venen i t'apallissen, si vols fer una brewery a Irlanda. Bé, si coneixeu recomanacions a Dublin, doncs ens les passeu, perquè d'aquí poc hi anirem. I a prop d'aquells dies hi ha la WWDC, que l'han presentat aquesta setmana, la gent d'Apple, i que no podrem seguir perquè tu estàs a Berlín o no sé on, no? Sí, jo crec que estic a Berlín, sí. Per tant... Bueno, la podem seguir des de Berlín, si vols. La podem seguir des de Berlín. Sí, jo la puc seguir des de Berlín. Sí, però el que ens interessa és com els explicarem a aquesta gent la nostra opinió sobre el que ha presentat Apple. Clar, estic parlant... Bueno, farem un episodi, podem fer un episodi a distància, de manera excepcional. No s'ha fet mai, això? No s'ha fet mai. No, no. Ja ho valorarem. No, no. Si no, ja vindré. Ja vindré i tornaré a pujar. Passa res. Passa res. Perquè a més vas com un mes, no? No, vaig 3 setmanes. Va. Val, ja està. Nois, ens veiem la setmana vinent. No, que dius, imbècil, si no acaba... No t'he explicat res encara de la Rockalai. La gràcia d'això és que els preus de la Rockalai han baixat. Han baixat, senyors. Sí, la Rockalai més barata... Si ens vens a explicar aquesta puta merda... Sí, la Rockalai més barata ha baixat a $300. I això vol dir... Però ens dius que no la comprem, però que està molt barata. Jo no ho he dit, jo dic que jo no la faig servir. Jo dic que ara és la consola més barata de handheld device, o sigui, que es pugui sostenir les mans, més que l'Steam Deck més barata i més que l'altra aquella, la Lenovo Legion Pro, que són les que estan competint ara mateix. Per tant, s'ha convertit en una opció atractiva si busqueu una consola de nivell d'entrada. Bueno, a veure, ara que ve Nadal és un bon regal. I matarem el gall. Va, tira. Però ja està. Que marxem. I això, no ho havies d'explicar, això? No ho vull explicar, això és llarguíssim, és molt avorrit. Sempre deixo al final els temes pitjors i aquests ja no entren. Vale. I faig filtració. Doncs què vols que et digui? Què és aquesta merda? No ho sé. Hosti, quin desastre d'episodi. No, no és veritat. Quin desastre d'episodi. L'altre cop ens va passar igual. Quina merda. Jo vaig explicar per què passa això. Quan jo no dormo. No, quan jo no dormo, en aquesta merda de Rodecaster hi ha com 70 samples d'altres podcasts que fem amb un altre parell. Vull dir, hem de fer neteja aquí. Però això és teu, no dius que és teu, no tens tu la veueta. Jo ara no sé ni com tancar això. Nois, si voleu que aquesta puta merda continuï, ens podeu recolzar a barrainversa.cat. No sigueu retrasats. Adéu, fola això. Molt bé, vinga. Ara t'has de tornar a dir una cosa perquè vam fer aquesta merda que va fent un feit. No, ja està, la setmana vinent tenim podcast. La setmana vinent tenim podcast, però després hi haurà una setmana que no. Per què? Què passa? No ho sé. És possible que algú marxi a algun lloc. Apa, adéu, nois. Mentre es torni. Gràcies, barrainversa.cat. Adéu. Adéu.